Català per a extraterrestres. El món sencer està ocupat pels alienígenes, però la humanitat encara té una esperança: parlar en català, un idioma que, inexplicablement, s'ha comprovat que els espanta. Senyor, i si a la fi parlar en català als marcians no funciona? Si això falla, tot s'haurà acabat. Vol dir que morirem? Vull dir que farem el darrer alè. Anirem a Son Trillo? Anirem a veure en Trompeta. Anirem a criar malva? Exhalarem el darrer sospir. Finarem? Farem el darrer badall. Estirarem la pota? Torçarem el coll. Tocarem les barbes del pare etern? Quedarem secs. Farem la pell? Traspassarem. Faltarem? Exhalarem. La dinyarem? Anirem a pondre. Soldat, Però mentre parlem en català, som a un lloc segur.